Les velles de Ses Salines es convertiran en una zona verda i en un espai d'esbarjo. És un projecte que comença al carrer principal d'accés al poble i disposa d'un pressupost de 950.000 euros. A banda de zones ajardinades, al pati de les escoles velles s'hi habilitaran jocs infantils, pistes esportives, aparells psicomotrius per a la gent gran i un escenari per fer-hi espectacles. En aquest espai acabarà un passeig que s'inicia al carrer Francesc de Borja Moll, vial que també s'envelleix el nou mobiliari urbà i amb el soterrament del cablejat elèctric i de telefonia. I nosaltres el que li volem és donar vida en els espais públics perquè siguin un lloc de trobada de ciutadans, dels veïns, dels visitants que ens visiten.